com estem? M'agradaria començar donant les gràcies a l'Institut d'Estudis Andorrans i concretament al Jordi Guillamet i a l'Albert Belleró que m'han donat aquesta oportunitat d'explicar-vos un bocí de la història medieval d'Andorra. Us parlaré d'una institució religiosa, concretament d'un monestir benedictí, Sant Cerni de Tavèrnoles, proper a Andorra, que guarda molta relació amb la història medieval del nostre país, sobretot fins a principi del segle XII, quan el poder del comte d'Urgell era més que palpable. El monestir de Sant Sadurní o de Sant Cerni de Tavèrnoles es trobava a 6 quilòmetres al sud d'Andorra. Si anem cap a la Seu, trobarem encara la seva església a l'altra banda del riu Valira, just abans del poble d'Anserall. De fet, la capçalera de l'església és l'únic que s'ha conservat d'aquest monestir benedictí que durant una colla de segles estenia els seus dominis des dels Pirineus a la Terra Plana, englobant possessions en diferents comtats medievals. La tradició remet als orígens de Sant Cerni en època visigoda. De fet, part de la seva comunitat hauria fet costat al bisbe Feliu en la seva defensa de l'adopcionisme. Si fem cas d'una documentació de principi del segle IX d'autenticitat discutida, però que molts investigadors donem per vàlida. Aquest monestir comptà amb el suport de la família comtal d'Urgell, que a través del seu patronatge i protecció obtenia, a través d'aquesta comunitat de monjos, l'administració d'una part del territori i també suport espiritual. El domini central de Sant Cerni de Tavèrnoles comprenia el que més endavant en el temps seria el terme municipal d'Anserall, on els monjos hi tindrien tota la jurisdicció, tot el poder. I també comprenia, aquest domini central, una porció de territori més o menys continu que anava per la vall del riu Valira, des de Castellciutat, proper a la Seu, fins al sud de la parròquia de Sant Julià de Lòria. A la parròquia de Sant Julià hi trobem un conjunt de tres possessions o propietats de certa consideració que provenien de donacions de la família comtal i que daten del segle X. Es tracta de l'antic vilar de Tolze, esdevingut mas, amb l'església de Sant Andreu, un alou o propietat al Puy d'Olivesa, que en aquella època s'anomenava Abrésem, amb la seva església de Sant Mateu, i un altre alou o propietat a Juberri, concretament a Juberri Jussà. En aquella època, les diferents comunitats pageses i ramaderes de muntanya que vivien i es dedicaven des de temps immemorial a l'explotació dels recursos propers, entre les quals hi havia les d'Andorra, s'anaven integrant de manera paulatina i no sempre voluntària dins de l'òrbita feudal de la família comtal. Els comtes exercien el poder i control del país a través d'una sèrie de fortaleses, com és el cas del castell d'Anclà a les valls d'Andorra. No era pas l'únic. En aquella època, la construcció del castell de Bragafolls, també dintre d'Andorra, per part del comte Borrell II, podria relacionar-se amb aquesta política de control territorial per part dels comtes. La reacció violenta dels andorrans contra el control que exercia aquest castell respondria a la seva negativa a sotmetre's al poder comtal i a la seva voluntat de continuar amb el control dels recursos i el control del territori. És en aquesta època quan podem integrar dins d'aquesta política de control territorial els tres alous o propietats o les tres possessions que van rebre els monjos de Sant Cerni situats a la parròquia de Sant Julià. Un el van rebre directament de part dels comtes i els altres dos indirectament. El que van rebre directament va ser el vilar de Tolze amb tot el seu terme. I el que els van rebre indirectament, els dos que van rebre indirectament, van ser els dos alous o propietats d'Abrésem o Puy d'Olivesa i de Juberri. Aquestes propietats les van rebre indirectament perquè el donant era un prevere de nom Els que prèviament ho va comprar a la comtessa Llargarga de Roberga, que era la segona muller de Borrell II. Aquests alous o propietats conformarien la part superior del domini central del monestir de Sant Cerni de Tavèrnoles i també conformarien els més meridionals o els que es trobaven més al sud de les seves possessions d'Andorra. A la vall central d'Andorra hi hem d'ubicar l'església de Sant Jaume d'Engordany, que havia sigut una cel·la
era una secció administrativa i espiritual del monestir. La cel·la de Sant Jaume d'Encordany, de ben segur, ordenava totes les possessions andorranes de Tavèrnoles situades a la vall central. D'aquestes possessions en destaquen sobretot les vinyes. Dins d'aquesta política de patronatge i protecció dels comtes relacionada amb el primigeni feudalisme, no hem d'oblidar quan el comte Ermengol I va donar a Sant Cerny l'any 1007 la meitat dels censos que percebia d'Andorra. Aquesta donació que va fer el comte, que temps després va morir a l'expedició militar a la capital califal, Còrdoba, denota la importància que tenia aquest monestir en la política i gestió del territori per part dels comtes d'Urgell. No deixem la vall central perquè ens hem de referir a l'església del castell de Sant Vicenç d'Enclar, que depenia de la de Sant Feliu de Castellciutat, consagrada el 952. Aquesta església i altres que estaven vinculades a castells, en aquella època eren o estaven englobades dins de l'òrbita dels comtes, atès que, tal com he dit, estaven vinculades a castells. En el moment de la consagració de Sant Feliu de Castellciutat, el 952, el comte va dotar l'església de Sant Feliu de Castellciutat amb unes propietats que es trobaven en Camp i Canilló, entre altres llocs d'Andorra. I també la va dotar amb uns delmes, que eren uns tributs d'origen eclesiàstic, que estaven relacionats amb Andorra. Els delmes de caràcter eclesiàstic que el comte rebia d'Andorra van ser donats a l'església de Sant Feliu del Castell de Castellciutat o l'església de Sant Feliu de Ciutat. Sant Feliu de Castellciutat i Sant Vicenç d'Enclar van ser donades l'any 1099 conjuntament amb altres esglésies de castells que estaven a l'òrbita dels comtes d'Urgell, van ser donades pel comte Ermengol V al monestir de Sant Cerny de Tavèrnoles. Aquesta donació de totes aquestes esglésies demostrà el nou fort de nou, el fort lligam que hi havia entre la família comtal i el monestir de Tavèrnoles. Un lligam que encara perdurava després de més d'un parell de segles. Els monjos en rebien les esglésies amb les seves rendes, però a canvi havien de tenir al Palau de Castellciutat un prevere i un subdiaca. O sigui, hi estaven oferint un servei espiritual, un servei religiós. També els monjos havien de deixar dos clergues de Sant Cerny en el comte sempre que el comte anés a la guerra. D'altra banda, si el comte s'hagués de desplaçar a Roma, fos per motiu per un peregrinatge, el més segur, dos clergues de Sant Cerny l'havien d'acompanyar. Poc temps després, la conquesta de Balaguer a principi del segle XII, finançada en gran part amb fons econòmics del monestir de Sant Cerny a Tavèrnoles, provocà l'allunyament definitiu de la família comtal-urgellenca dels seus dominis dels Pirineus. Amb l'absència dels comtes, amb els anys a la regió, sorgiren reforçades dues institucions feudals, l'Església d'Urgell i els Cabuet Castellbó, que aviat s'emparentaren amb els comtes de Foix. El conflicte entre aquestes dues institucions sobre el control jurisdiccional d'Andorra desembocà, com bé sabem, en la signatura del pareatge del 1278, per resumir. L'establiment dels comtes a Balaguer provocà també que el seu patronatge sobre el monestir de Sant Cerny de Tavèrnoles disminuís en prop de noves fundacions monàstiques que es trobaven a la plana, com Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes i Santa Maria de les Franqueses. Amb els anys, el monestir de Tavèrnoles entrà en un llarg període de decadència que determinà la seva presència a Andorra en un segon pla. La fundació del Seminari de la Seu, el 1592, per part del bisbe Andreu Capella, es va fer amb les rendes de Sant Cerny de Tavèrnoles, que en aquell moment fou clausurat. Entre aquestes rendes es trobaven bona part dels seus dominis andorrans, que passaren a dependre del seminari. Alguns d'aquests dominis van restar vinculats al seminari fins ben entrat i passat al segle XIX. Podem comprovar la pervivència i el lligam d'uns dominis andorrans des del segle IX fins ben entrat al segle XIX de manera continuada i vinculats a unes institucions eclesiàstiques, una primera monacal fins al segle XVI i l'altra
al Seminari d'Urgell. Per saber més sobre com era l'Andorra medieval, els que sigueu amants dels mapes, us aconsello l'Atlas Històric d'Andorra, Bibliografia sobre Sant Cerny de Tavèrnoles, en el Cartulari de la Vall d'Andorra, a càrrec del pare Sabia Baraut, el segon volum, que va dedicat exclusivament a la relació de Sant Cerny amb Andorra, els volums 12 i 13 de la revista Urgèlia, amb dos articles del pare Sabia Baraut, que contemplen la transcripció de tots els documents procedents de Sant Cerny i de Tavèrnoles conservats majoritàriament a la biblioteca del seminari i avui conservats a l'arxiu capitular, i la monografia sobre Engordany, en la qual podeu trobar tota la història de Sant Jaume, de la cel·la de Sant Jaume d'Engordany. Espero que us hagi agradat. Fins a la propera.